L'ensaïmada viu un dels millors moments de la seva història i ara també es plasma el llibre Ensaïmada, espiral de plaer. És una obra de Tomàs Vivot. S'ha presentat a la llibreria Quarts de Palma. Aquest original estudi sobre l'ensaïmada fa un repàs de la història d'aquest producte, des dels seus possibles orígens, al segle XVII, fins a la repercussió que té avui dia dins la societat mallorquina i arreu del món. L'ensaïmada original no ha evolucionat, però sí que ho han fet els seus usos. Ha passat de ser un producte de luxe a una postre ben habitual a qualsevol casa mallorquina. I en tants d'anys d'història hi ha hagut temps per fer per moltes anècdotes. És que ja des de principis del segle XX sortien ensaïmades amb l'hidroavió des de Jonquet per anar a servir a Barcelona a primera hora en els establiments de la Rambla. És a dir, aterraven directament i així com se davallaven, no hi dirien que gairebé calentes, ja eren servides a gent que volia l'autèntica ensaïmada mallorquina.